Hola, avui anem a revisar les preparacions sòlides, semisòlides, hidròfiles, que són dues categories, pomades hidròfiles i gels. Eh, és l'última part de la nostra classificació, com veieu, així. I corresponen a les, com el seu nom indica, els excipients hidròfils. Són aquells que tenen molta hidrofilia cap lipofilia i, per tant, no seran hidratants. En tot cas, poden fins i tot arribar a dessecar la pell. Tenim de dues maneres, els anidres i els que porten aigua. Quan els excipients anidres, de vegades ens costa una miqueta, però són mescles de productes que per si poden donar consistència. I són hidròfils, per exemple, els polietilenglicols que el nom comercial és macrogol. Sempre s'anomenen amb un número darrere que correspon al seu pes molecular. I el que se fa, òbviament, quan més baix és el pes molecular, més líquid és i més eh, compatible amb l'aigua. Conforme va augmentant serà més consistent. Una pomada, per exemple, és la que descriu el, la farmacopea dels Estats Units, que porta 600, 60% de polietilenglicol 400 i 40% de polietilenglicol 3350. Amb això s'obté una consistència semblant a la que podeu veure ahir. Després, ja molt més utilitzats, tenim els els hidrogels. Són excipients hidròfils que tenen una alta quantitat d'aigua. Quanta? 80-90%. I com s'obtenen? Pues per hidratació d'un hidrogelificant, que són substàncies orgàniques macromoleculars o substàncies inorgàniques que tenen capacitat també d'hidratar-se i formar una red tridimensional. Estes eh, substàncies, quan eh, s'incorporen una xicoteta quantitat d'aigua, tenen un comportament elàstic, però en presència d'una quantitat cant d'aigua es transformen en uns productes plàstics que tenen capacitat adequada consistència com a pomades. Per exemple, el que preparareu en les, en les pràctiques és una fórmula magistral tipificada que s'anomena gel de metronidazol. És la número 19 del nostre formulari. El, el metronidazol és un producte tremendament insoluble. Per tant, estarà incorporat en el gel de manera suspensió. Si veiem la seva composició, la composició del gel de metronidazol, tenim, està el principi actiu al 1%, com veieu, i després com a excipient, incorporar el propilenglicol i el gel neutre. Propilenglicol és actua com a humectant per a incloure el sòlid en la base. I la base és el gel neutre, és l'excipient i es correspon també a un excipient eh, especificat en el nostre formulari nacional tenim així, és l'excipient número 20 i la descripció és la que teniu així. Per una banda està el producte, l'hidrogelificant, que en aquest cas és carbòmero 940 o carbomer 940, que també se pot dir. I ja sabem, a xicotetes concentracions, aquest producte s'utilitza també com a viscositzant però a l'1%, que és el cas, pot formar un gel. A més, porta una gran quantitat dins del que cap de propilenglicol, que és humectant o agent el que evita l'evaporació la de l'aigua que formarà el vehicle fonamental i avui conservant. De nou, veiem el paper que té a afegir un conservant, en aquest cas és uh, pava, per a preparar-ho. A més, n'hi ha un producte especial que tenim en la, en la base, que és la trietanolamina, també anomenada trolamina. Quin és el seu paper? Aquesta és una base, una base inorgànica que té com a eh, funció a, a arribar a un pH, pH que estarà ajustat entre 6 i 6,5, per que el carbòmer es reticule i doni la preparació. En el vídeo que tenim a continuació veieu com es prepara. Eh, hem, hem posat en primer lloc la possibilitat d'afegir colorants, potser podríem afegir altres qüestions per a millorar la seva apariència. La primera part, evidentment, és pesar el carbopol. Carbopol que per la seva capacitat hidrofílica, moltes vegades està en grànuls. El que fem, si no s'ha fet abans, és eh, eh, separar-ho, pulveritzar-ho o tamitzar-ho de manera que quedi en partícules el més menudes possibles i que es puguin incloure fàcilment en l'aigua. La següent part serà afegir-ho en la fase aquosa. La fase aquosa, que no es veu ahir, però òbviament està composada per el propilenglicol i l'aigua, conservant. Podem utilitzar una varilla per tal de que no quedi cap grànul o cap acúmul i també és el moment d'afegir els productes hidròfils que vulguem se deixa reposar 24 hores per tal que se embebisca tota l'aigua en el producte nostre. Una vegada homogenitzat, s'afegeix la base i veieu com de sobte, conforme va gelificant, queda la consistència que volem. L'última part seria comprovar el pH, que com hem comentat, hauria d'estar entre 6 i 6,5.